El grup municipal del Blau Verds ha denunciat avui que el govern pagarà factures de 2009 per valor de 3,7 milions d'euros. Durant la roda de premsa, el portaveu nacionalista Josep Miquel Moya s'ha adonat que moltes de les factures que portava eren del 2010 i no del 2009 i, per tant, no podien considerar-se extrapressupostàries. El grup municipal del Bloc Verds ha denunciat avui que l'Ajuntament de Gandia té encara factures pendents del 2009 que sumen 760.000 euros. Unes factures extrajudicials que passaran demà per la Comissió d'Hisenda i que, segons el bloc, sumades a altres factures acumulades extrapressupostàries, sumen 3,7 milions d'euros. No cal dir, evidentment, que si aquestes factures, que són factures de gastos originats en l'any 2009, s'haveren abonat en càrrec al pressupost de l'any 2009, que és en el que es van originar, la liquidació no haurà estat de 4,9 milions, sinó de 1,2 milions d'euros. Durant la roda de premsa, el portaveu nacionalista se n'ha adonat que no totes les factures que havien comptabilitzat com a pendents del 2009 eren de l'any passat, sinó que algunes són d'enguany. Factures realitzades en el mes de maig del 2010, d'abril del 2010, d'agost del 2010, i factures del 2009, perdó, i factures que bueno, doncs tens raó tu, és 2009, però sí diu 2010. Per la seva part, la regidora d'Hisenda ha acusat el bloc d'amagar altres dades i ha corroborat que moltes de les factures han entrat enguany. Hemos reducido la inestabilidad en un 73,52%, que nuestro ahorro neto en el año 2009 ha sido de casi un 9%, que por tanto, en contra de lo que él decía, damos por cumplido el plan de manera sobrada, que muchas de esas facturas a las que él hace referencia son del año 2010.